Bon dia a tots. Per entrar a l'aula virtual de l'Iedit com a visitant, el primer que heu de fer és anar a la direcció iedit.net barra avirtual. Una vegada allà, ja heu de cercar el curs en el qual voleu accedir. Per exemple, dins la categoria Batxillerat, trobam totes les assignatures de Batxillerat. Una vegada allà, ja han de cercar els cursos que, estan, que tenen permès l'accés com a visitants, que tenen aquest símbol. Per exemple, la signatura Biologia té aquest símbol per l'accés a visitants. Clicam a sobre i ens sortirà tots els botons. Hem de premer damunt del botó Inicia sessió com a visitant. Clicam aquí i hem d'introduir la contrasenya i edit en minúscula damunt aquest apartat. Donam el botó Tremat i ja estem dins. Dins l'aula virtual podem visualitzar tots els continguts, encara que no podem ni enviar missatges ni fer activitats. A l'apartat inicial trobeu la capçalera amb diferents activitats i documents que poden ser d'interès. I just a baix trobeu les unitats didàctiques o lliuraments. Dins els lliuraments trobeu els llibres digitals que podeu visualitzar. Per exemple, clicam a sobre i podem veure un llibre digital. Dins trobareu continguts, imatges, animacions, vídeos, etc. Podeu navegar per dins del llibre a través d'aquests índexs o a través d'aquestes indicacions. Dins les unitats didàctiques o lliuraments també trobem les tasques. Les tasques se poden visualitzar igual que els llibres però no se poden fer trameses. A més, dins els lliuraments o unitats didàtiques també trobem els qüestionaris, però no se poden ni visualitzar ni eh, fer trameses, ja que l'accés a visitants no ho permet.